El projecte va ser un moment delicat perquè estem preparant Vespres de Sang, la nostra assignatura pendent, que dic que està Joan aquí també, però encara que no està gaire també és així. I en un moment que es va quedar així, però van quedar que sí, que si no, en Carlos bueno, pues li va, se li va diagnosticar una malaltia neurodegenerativa i arreu d'ell em va plantejar si fem alguna cosa, si aprofitàvem aquesta experiència que ell havia tingut com a metge d'acompanyar els seus pacients fins al moment de la mort, poder aprofitar-la i ara ser nosaltres els que l'acompanyarem a la gent. Però al principi ni tan sols es va plantejar com un llargmetratge, no? Era més doncs, un documental tipus informe setmanal que jo havia fet en els anys 85 i 86 i no em costava massa de saber que Televisió Espanyola la galeria. I vam encetar un poc en aquesta idea i ja vaig començar a gravar imatges en una camareta molt menudeta i en un trípode de fotos que tenia Carlos en casa. I són els primers plans que apareix Carlos parlant en diversos llocs, en diversos moments de la pel·lícula, de transcendència, de les males notícies. Crec que ha sigut un dia més fructífer de rodatge de tota la meva vida, sens dubte. Els 18 minuts que van gravar aquest dia eren d'una dimensió humana molt potent. No? I llavors és quan ja vaig començar a pensar que, no, que si abordàvem el tema no era una qüestió de contar les peripècies d'un personatge, en aquest cas Carlos, no? Com a metge, com a malalt, que s'acostava a un territori que no ha entrat massa a la imatge, o ha entrat al cine quasi mai, que és aquest llindar de la vida i de la mort. No? I llavors és quan tenen totes les pors. No? Primer, ser capaç d'acompanyar un amic de l'ànima en este camí, en este recorregut que va fer. Podria suportar-lo, o sigui, jo com una persona, i l'equip que anàvem formant, perquè allò ja no era només la història d'una persona, sinó com una espècie de mirall en què podíem veure-nos tots, no? Un tros que al cap d'avall anirem recorregant tots. I amb Carlos no tractàvem només els temes particulars seus, sinó de sanitat pública, d'ètica, de moral, de sexe, algo que s'escapava de les peripècies d'un sol personatge, no? I que era algo que anava fent-se gran. I això va anar passant en l'equip i a tots ens va passar un poc igual, no? una por forta a l'entrar o una doble por d'aguantar aquesta situació i l'altra por de trobar un llenguatge adequat per a contar aquesta història. No en teníem ni, sincerament, ni idea de si anàvem a fer un llargmetratge o un documental o un 30 minuts per a TV3 o anàvem gravant sense tindre massa clar què és el que anava a passar en aquest material. No? Després vam presentar el projecte al Ministeri de Cultura, molt bon tombar, no ens van donar l'ajut, incomprensiblement, que n'hi havia molts de l'antic govern, per a dir la vaig, i el que vol dir que Televisió Espanyola tampoc no la va comprar. I era un any més de dubtes, de dir, no sabem d'on treure finançament, i anava pujant, i no podíem parar ni a preparar perquè la malaltia no s'esperava. O sigui, ni s'esperava que acabàrem Vespres de Sang, ni s'esperava que tinguéssim finançament. No? I després, bueno, doncs en conselleria en València, en la filmoteca van tenir una ajuda, va costar molt perquè tampoc estàvem molt d'acord en donar-me-la i ens van donar la meitat, sols després l'any següent ens van donar l'altra meitat. O sigui, que ha sigut un calvari de producció molt seriós i després a nivell de creació, doncs, el que vam fer és traçar com una mena d'esquelet, o sigui, de columna vertebral d'allò que volíem tractar i sentar quatre bases, no? Que no volíem que fos una pel·lícula d'un metge per a metges, volíem que fos per a tot el públic i l'altra és que bueno, no dominàvem tant el tema perquè eren molts els temes que anaven així i que no estàvem fent una pel·lícula sobre la mort de Carlos Cristo sinó sobre el tram final de la vida de Carlos Cristo. I ahir necessitàvem molt d'ajut i moltes opinions i molt de saber que nosaltres no teníem. D'ahir que una cosa molt particular acabarà fent-se, i jo ho dic sempre, és una pel·lícula feta en equip. I jo ho dic molt clar perquè podria aparèixer una pel·lícula d'autor, perquè soc productor, guionista, càmera,
un director isque en la película. O sea, preparat els alborsats, o sea, he vingut entrades, des de transportar la película, crec que és la... més de primer, he fet absolutament de tot. Em faltava ser transportista i ho vaig fer ahir per dur-la a la cama. O sigui, ja vaig vendre en el bar un dia, deixa'm vendre unes entradetes així. Perquè de presentador ja fas, en els estrenos ja fas de presentador. No? I bueno, pues, al final d'aquest procés de selecció i tal, pues, uns 11 mesos de muntatge, he fet 16 versions diferents de muntatge, fins que vam decidir que amb el Carlos ja li van donar uns atacs i la cosa estava molt seria, el va reanimar Carmen i vaig dir que teníem que rodar al final de la pel·lícula i que no calia esperar a la seva mort, que el que volia era el seu últim missatge en vida. Jo crec que Carlos ha tingut la capacitat d'abordar tots els temes, tots, absolutament tots els temes fonamentals que apareixen, no, en aquesta última partida que li fas a la mort, que la tens ahí, saps que vas a perdre la partida, però el que crec que ha fet Carlos és plantejar una partida preciosa, no? Que guanyaràs, però te la posaré difícil. Les associacions que vos he comentat, la Sentir que l'ha acceptat, i la DMD, han estat apoyant la pel·lícula en tot moment. I a més crec que s'ha instal·lat, per això estem ara intentant, doncs, bueno, buscar col·laboració, en aquest cas doncs, amb el Ministeri de Sanitat, perquè la pel·lícula té un valor añadit més enllà del cinematogràfic i que no li van donar nosaltres, el té, els personatges que transiten per ella, i a fer-la d'aquesta manera, si vols, però vamos, que el té añadit més enllà del cinema. O sigui que té una, i ho hem comprovat, en passes a des d'alumnes d'institut fins a gent de la tercera edat, passant per qualsevol tipus de públic. Duguem ja molt de temps fent proves i veient com es reacciona. I el que està clar és que, així com la pel·lícula que sempre se'ns compara, no, és Mar Adentro, Mar Adentro pren una postura ferma i sòlida a favor de l'eutanàsia, no? Que jo compartisc personalment. No? Però, sin embargo, les sales de la vida no està demanant la mort d'una persona, sinó descrivint o mostrant tots els temes que eixen en aquest final de la vida, no només un. I ho fa sense prendre partit clar a favor de ningú. O sigui, nosaltres no fem una tesi, un al·legat amb la pel·lícula. Són els personatges els que parlen. O sigui, de cas, nosaltres prenem una postura clara a favor de la mort digna i a favor de la sanitat pública. I quan dic mort digna, entenem que no n'hi ha una mort digna sinó que n'hi ha un final de la vida digna. Crec que una virtut que té les sales de la vida és que obre una reflexió sèria sobre tots els temes que n'hi ha en aquest escenari, no? Que es presenten en aquest escenari. Doncs, bueno, ja estic ahí, és l'última partida i d'ací ja no m'inici. Bueno, i finalment pues, el reconeixement tant del món cinematogràfic per els Premis de Valladolid ja vestiran, que seguirà, espere, conquerint per ahir, com per el món de la medicina, que nomena Carlos soci d'honor de la Senfic, que en 26 anys només n'hi ha dos socis d'honor i des del tercer, o sigui que no regalen cada any. Vull dir que Carlos està rebent almenys una miqueta el resultat del treball que ha fet, no? I això ens alegra i ens agrada. Perquè ell havia fet ràdio, com sabeu, i havia fet molts programes de ràdio, diferents ràdios, i sempre ho ha fet perquè ha sigut un poc un dels nords de la seva vida, no? La difusió dels temes de salut, per a ell sempre dic que millorarà la sanitat pública, o sigui, la informació és imprescindible. I, bueno, i la pel·li, pues, el ressò que està començant a tindre, i per el que vegem, pues, va pujant i va obrint-se i va obrint-se, pues, bueno, el tindre temps encara que l'haver viscut i ser reconeixement, pues, evidentment, ell ho diu, pues, ja, jo estic vivo perquè cojones no me puedo morir, joder. O sigui que d'alguna manera està servint-li, ho reconeix com a un dels motius per a desesperar, perquè la seva situació és molt bèstia. Ningú sabem d'entrar les coses, però les trau cada dia.